Vinga, ara anem en el nivell 2 amb ajuda. Serà un poc més complicat, perquè posarem les dues mans a la vegada. Esteu preparats? Jo espero no equivocar-me, perquè és un poc embullós això. Preparats? Recordeu que en el nivell 1 jo cantaré i col·locaré les mans. I després no cantaré, esperaré que canteu vosaltres, però sí que col·locaré les mans i vosaltres m'heu de copiar les mans. Mirant si sabreu fer-ho. D'acord? Allà anem. I... Surt sol solet. Tots tenim fred. Vine per Sant Jordi, vine sol solet. Si tu no vens, no puc sortir. Vine per Sant Jordi, vine al meu jardí. Al jardí. La, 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 la. La, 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 la. Vine per Sant Jordi, vine sol, solet. Com ha anat això? És més difícil, eh? Recordeu que quan jo estigui cantant, vosaltres no heu de senyalar les cartolines, les heu de senyalar quan jo estigui callada, que és quan vosaltres haureu de cantar i assenyalar les cartolines. D'acord? Primer, heu de mirar el que jo faig i després heu de copiar. Una altra vegada. Preparats? I començam. Surt sol solet. Tots tenim fred. Vine per Sant Jordi, vine sol solet. Si tu no vens, no puc sortir. Vine per Sant Jordi, vine al meu jardí. La, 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 la. La, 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 la. Vine per Sant Jordi, vine sol, solet. I això està tot. Adéu.